Estem en un moment fantàstic per vendre el teu habitatge. Per cert, tenim un valorador a la nostra web on podràs obtenir el preu aproximat de venda del teu habitatge. Però tornem a què ens ocupa. Quan fem una operació de compra-venda, un dels dubtes que el venedor i comprador tenen és el tema de qui paga els subministraments i fins a on. És un punt que pot generar conflicte i malentesos i sempre és molt millor aclarir-lo des de l'inici. Quan anem a firmar l'escriptura de compra-venda, evidentment ja es passa la possessió de l'habitatge i la propietat al comprador. Però els subministraments no es canvien automàticament. És el comprador que amb les factures que li dona el venedor i, important, les fotografies de les lectures d'aigua, llum i gas, ha de fer el canvi de nom i de compte bancària. Aquest i altres temes són punts que han de quedar molt clars a l'hora de fer una compra-venda per evitar malentesos, problemes, malestar, etc. Si vols vendre tranquil, contacta'ns i t'ajudarem.